Hola família, porto un exercici per a guanyar una mica d'agilitat al passar del traste 3 cap endavant. Perquè al principi, com no estem gaire ubicats més enllà dels 3 primers trastes, fer-ho ràpid és una mica així i més un m'heu vingut amb aquest problema i m'ho heu demanat a la brúixola musical, per tant, a tope amb ello. Un exercici molt simple però molt efectiu és el següent. Es tractarà de pujar cromàticament, és a dir, traste a traste, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, quedar-te així, cada traste amb el seu dit, en una sola corda, i una vegada estàs aquí, tot això intentant no mirar la guitarra, passar del 4 al 5è un altre cop amb el primer dit. I d'aquí, així. I per ordre un altre cop. I des d'aquí un altre cop per ordre. Al principi, si has de mirar, no passa res, és normal, però l'objectiu és arribar a fer això sense mirar. Aquest és el primer nivell. Això, òbviament, ho pots fer amb qualsevol corda. I una vegada tinguis aquest primer nivell, és a dir, amb una sola corda, podem fer-ho pujant cordes i anar canviant de corda. Per exemple, a la corda 1 faré 1, 2, 3, 4, després pujaré a la corda 2, faré 5, 6, 7, i a la corda 3 faré 8, 9, 10, i anar fent. Una vegada ho tinguis una mica dominat, i ja et dic, si comences des de qualsevol corda, si comences des de la corda 2 en comptes de la corda 1, et sortirà una altra cosa. Una vegada tinguis dominada la pujada tant amb una corda com amb diferents cordes, toca fer la baixada. Abans de continuar, però, deixem que et digui una cosa. No oblidis subscriure't si vols aprendre a tocar la guitarra amb un camí clar i amb una ruta pensada per tu. A més, aquí a la descripció et deixaré un regalet per si vols venir a provar la brúixola musical. Recorda que tens 3 dies totalment gratuïts, que si entres i si no t'agrada, cancel·les i te'n vas i no hi ha cap problema. I a més, et deixo aquí un regalet de descompte, juntament amb el link. Continuem amb el vídeo. Bastant més complicat. És com dir la baixada del dret o del revés. Crec que m'he equivocat pel camí, imagina't. Pujada amb una sola corda, pujada amb diferents cordes i baixada amb una sola corda i més endavant baixada amb diferents cordes fins que surti mitjanament bé. Aquest és un exercici, això és complementari a tocar cançons. El millor exercici al final sempre serà tocar una cançó on t'hagis de moure cap aquí, ja sigui tota la cançó en una zona diferent de la guitarra o començar una cançó que estigui majoritàriament per aquí i haver-te de moure cap endavant de forma puntual. Una bona cançó per practicar això és Merry Go Round of Life, crec que es diu, mai em surt el nom a la primera. La banda sonora del Castillo Ambulante, que trobarem a la brúixola en el Est Mòdul 3.